Jan, per què t'agrada ser el protagonista de la setmana? Perquè em sent feliç, especial, perquè les tinc setmanes i perquè m'agrada explicar les coses als meus amics. Vinyet, què és el que més t'agrada quan fas l'activitat del protagonista i què és el que has après fent aquesta activitat? M'agrada sentir-me segura d'explicar-li als meus companys el que més m'agrada i coses que m'interessen. He après a que tots no tenim vergonya a explicar-nos a nosaltres i que de veritat som amics, com per poder-nos explicar coses com les que més ens agraden i les que més ens interessen. Compartir i explicar coses als companys ens fa feliços. Els papes ens ajuden i per un dia tornen a ser nens. Marc, què ha suposat per tu fer l'activitat del protagonista des de P3 fins aquest any que acabes el col·le? Doncs per mi ser protagonista durant tots aquests anys ha sigut una experiència molt enriquidora, ja que cada any ho he intentat anar a fer millor i m'he anat superant a mi mateix. La setmana del protagonista per tu mateix és molt important, ja que és la teva setmana i expliques el que... i tens ganes que els teus companys els agradi el que expliques. Llavors, el dia que arriba el protagonista tens un cúmul d'emocions. Per una part, estàs molt nerviós, ja que vols que et surti bé davant de familiars, professors, companys. Per una altra part, estàs molt content perquè han vingut familiars a veure't. I per una altra, quan acabes, estàs molt satisfet, ja que veus que tots t'aplaudeixen i el que has fet els ha agradat com a tema. I per mi, ser protagonista durant tots aquests anys, et trec una experiència molt positiva. Des dels inicis de la nostra escola vam posar en marxa una estratègia d'aprenentatge, que és el protagonista de la setmana, que s'utilitza en moltes escoles de Catalunya a l'etapa d'educació infantil. Però per la riquesa educativa i per la relació que s'establia entre la família i l'escola, nosaltres vam decidir estendre-ho a tots els cursos, des de la infantil fins a primària. La manera de treballar a cicle inicial i educació infantil és una miqueta més guiada, més pautada, mentre que a cicle mitjà i superior el format és més lliure. D'aquesta manera els nens aporten els seus interessos i les seves pròpies experiències. El paper de les famílies és molt important en aquesta activitat perquè sobretot ens ajuden amb la il·lusió que transmeten als nens, amb la implicació, que a més tenim una rebuda molt bona d'aquesta activitat per part de les famílies, i de manera fonamental aporten materials i especialment un intercanvi intergeneracional que és molt ric en quant a les experiències que aportem al nen amb el seu aprenentatge del món. Com a eina metodològica d'observació és molt útil com a professionals. Per altra banda, és una manera de treballar que parteix dels propis interessos dels alumnes. I el més important és la motivació que tenen els nens a l'hora d'observar, a l'hora d'explorar i a l'hora de compartir el seu entorn amb ells mateixos i amb els altres. Ariadna, tu a P3 i a P4 feies el protagonista? Sí. I portaves aquesta medalla? Sí. I venien els teus pares i feien jocs molt divertits? Doncs jo a P3 i a P4 venien els nostres pares. I a P3 compartíem objectes i coses nostres portades de casa amb els nens de la classe. I a P4 s'inventava en un joc i jugàvem al pati. Quin curs feu? El Paineriu. I què són aquestes medalles tan xules? El protagonista. I què fareu aquest any? Un conte. Un conte de les papes i les mamas. Quan arribem a primària, el protagonista és diferent. I escullo el tema que més m'agrada. Aprenem a parlar davant dels nostres companys i companyes i ens ho passem molt bé. Al principi fa una miqueta de vergonya, però al final és molt divertit. I el millor és el que ens acompanyes a les papes. I Alejandra, no t'oblidis que els mestres també. És veritat.
Què ha suposat per vosaltres participar en l'activitat del protagonista de la setmana com a família? Home, la veritat, jo considero que ha estat un dels records més xulos que tindrem com a família, és a dir, perquè ha sigut des que érem ben petits i ens vam poder presentar als nens com els superpapis, mireu, i això ho recordarem sempre, com fins a les conferències ja quan són grans, que dius la seva gran il·lusió, el seu gran repte, la seva gran alegria, com són capaços d'exposar-ho davant de 20 i pico nens i fer les presentacions increïbles que han pogut arribar a fer. I després el poder participar tota la família, decidir com volen fer-ho i ajudar-los a fer-los. Quan són molt petitets els has d'ajudar molt, quan són més grans ja ho fan més pel seu aire, però igualment s'estiguen ajudant, se'ls va guiant i és una activitat que has d'anar fent en família. Que divertit.